Els Mossos d'Esquadra han detingut un home de 29 anys que es dedicava a vigilar un camp d'uns 500 metres quadrats situat en una zona boscosa dins el terme municipal de Serinyà i en el que hi havia 1.100 plantes de marihuana. Els agents de la Policia Autonòmica Catalana van desplegar un dispositiu amb mitjans aeris a finals del mes de maig passat arran de les sospites que tenien que en el camp en qüestió s'hi estava cultivant droga. En aquesta primera inspecció van poder comprovar que efectivament hi havia un sistema de rec per fer créixer les plantes, a més d'adobs, eines per treballar i una tenda de campanya on s'estava el vigilant de la plantació. Finalment, aquest dimecres, 19 de juny, els Mossos d'Esquadra van portar a terme l'operatiu per desmantellar la plantació de marihuana i els policies van trobar-se el sospitós dins la tenda de campanya. A la intervenció hi van participar agents de l'ARRO, la Unitat Regional de Recursos Operatius i d'Investigació, que van requisar les 1.100 plantes i van detenir l'home per un presumpte delicte de salut pública i tràfic de drogues. L'arrestat, que té antecedents per fets similars, va passar a disposició del jutjat de guàrdia de Girona aquest mateix dijous.